Aprofitant que he vingut aquí a Barranco, un dels barris bohemis de Lima, he volgut tocar platja i venir al Pacífic. I aquí és molt maco perquè durant tot el dia hi ha gent fent surf a diferents indrets. La platja, al Pacífic, també tenim història aquí, moltíssima història. Pels que vulguin aprendre o saber com els europeus, amb Vasco Núñez de Balboa, vam descobrir el Pacífic, recomano el llibre de Stefan Zweig, Moments estel·lars de la història. És una història bastant curta, però molt maca. De fet, el llibre està molt bé. I pels catalans, també tenim història aquí. Aquí l'any 1879-1883 va haver-hi la Gran Guerra, que es coneix com la Guerra del Guano o del Salitre, en la que Xile va voler conquerir les terres de Bolívia, les sortides al mar, perquè tenien allà el guano, tenien el salitre, que era una gran font de riquesa, i van començar una guerra per apropiar-se d'aquests terrenys, i com que Bolívia tenia un acord amb Perú, Perú va sortir a defensar-los. Va ser un desastre tant per Bolívia com per Perú. Doncs Bolívia va perdre tota la sortida al mar, es van apoderar de tot el territori, del desert d'Atacama, Antofagasta i tot això, i Perú també va perdre més de 19.000 quilòmetres quadrats de superfície, i de fet, aquí a Miraflores, aquí dalt hi ha Barranco Miraflores, hi ha un lloc que es diu El Reducto, que es veu que és el lloc últim de l'atac que van tenir Lima, de la invasió dels xilens, que es veu que va ser supercruenta, encara avui se'n recorden, de la cruesa d'aquesta invasió, que inclús els nens van entrar a la batalla, hi ha molts nens herois d'aquelles batalles, perquè no quedaven més homes per batallar. Doncs hi ha un lloc que es diu El Reducto, que és aquest lloc on van defensar Miraflores i llavors Lima. Lima, Perú, va estar sota ocupació xilena durant 3 anys. També van perdre terrenys, com deia. I on està la connexió catalana? On està la connexió catalana? Però és que a més aquest cop em toca de més a prop, perquè la connexió està en Santa Coloma de Farners inclús. La connexió catalana està que la gran batalla naval entre Xile i Perú va ser comandada per 2 almiralls d'origen català. L'Artur Prat pel cantó de Xile i el Miquel Grau pel cantó peruà. El Miquel Grau, d'origen de Sitges, el seu avi, i el Prat de Santa Coloma de Farners. De Santa Coloma de Farners, ni més ni menys. I aquí trobem com 2 originaris catalans van enfrontar-se a una guerra cruenta aquí al Pacífic, que no té res de Pacífic, i van guanyar el cantó xilè. Per un cantó, per una vegada, jo crec que per una vegada, el meu cantó històric de la família, no, això no és veritat, però aquest cop és veritat que el cantó històric de Santa Coloma va ser guanyador en una guerra. Aquí al Pacífic, doncs hi ha tota aquesta avinguda que és com un cinturó que envolta la ciutat per no passar pel centre, passar per allà, tots els cotxes. La veritat és que si no és una punta està prou bé. I què passa? Que us deia l'altre dia, aquí hi ha terratrèmols i hi ha risc de tsunamis. És una conversa que he tingut bastant aquests dies. Dir, bueno, què passa aquí si hi ha un tsunami, no? Quant temps de reacció tenim? Perquè aquí estem totalment exposats. Bueno, hi ha gent que em diu 5 minuts, hi ha gent que en diu bastant més, hi ha gent que diu alarma. També em diuen que quan hi ha tsunamis al Japó, doncs arriben aquí en 24 hores unes grandíssimes onades que aprofiten els surfers per sortir. Ple de surfers. Bé, avui començo el viatge de tornada. Començo i acabaré demà per casa, per horari nostre. Ha estat una gran estada. Encara tinc un parell d'històries per explicar, almenys una. Vinga, adeu.